Hola, soc Ana Hernández. Així tenim a l'escriptor David Navalón, a qui entrevistaré i ens parlarà del seu llibre, Minerva, una vampira de veritat. Hola, David. Benvingut. Bon dia, Anna. Estic molt contenta de tenir-te a prop i poder fer-te aquestes preguntes. No, el que està content soc jo de que m'hagi... El món dels éssers fantàstics és ben variat. Per què triares una vampira d'entre tantes possibilitats? Doncs la resposta és ben simple. Mira, i a més és ben curiosa. Va ser gràcies a una pel·lícula prou bastant roïna. Era una pel·lícula de vampirs, d'aquestes antigues, blanc i negre, però roïna més no poder. I pensa que de tan roïna que era, la imaginació se'm va anar per volant i em va portar una idea. En una de les escenes hi ha un vampir que està perseguint a una xica humana, i ella es fica en una habitació i comencen a forçar ella en el pom de la porta i ell per entrar i ella per eixir. I em va vindre la pregunta de qui si fos al revés? I si fos la humana la que vol anar pel vampir i el vampir el que està fugint? I vaig escriure m'he deixat al meu ordinador, vaig escriure una pàgina o dos, eixa escena. De fet, apareix en el llibre més o menys treballada cap al final, que estan ahí barallant-se una allà en la cuina. La vaig treballar, em va agradar la idea, vaig dir, sí, hi ha material. I la vaig avançar, mira per on va aparèixer el que és al llibre. Què t'ha agradat més d'escriure aquesta història? Ai, mira, m'ho ha passat molt bé escrivint aquest llibre, perquè és molt divertit. A mi m'ha agradat molt, de tots els llibres que he escrit, és el que més m'ha agradat precisament per això, per totes les històries que li passen a la pobreta Minerva, totes les males passades que li faig jo, com que soc l'autor, que ho faré de que em dóna la gana. I m'ho ha passat molt bé, és molt divertit. De fet, el primer esborrany, els primers intents de la història, són molt més llargs, a Minerva li passen moltes més coses, el que passa que ja feia massa llarg el llibre, vaig haver de tallar i s'ha quedat en el que és ara, però en general m'ha encantat escriure aquesta història. Ser vampir queda demostrat que no és fàcil. T'identifiques amb el personatge de Minerva? Diria, fa temps deia que era la dentadura. Sí, però ja fa, gràcies a Déu, ja 2 o 3 anys hem fet l'ortodòncia, una important ortodòncia, i aquesta semblança ha desaparegut. Però vaig a dir el que sempre he dit, que és que pense que tots ens assemblem a Minerva, i ens assemblem a veure que vaig, en la maledicció. Pense que totes les persones tenim la mateixa maledicció que Minerva. Hi ha un moment en les nostres vides que ens presenta el terrible problema. És un moment en què hem de decidir entre ser com nosaltres volem ser o ser com els altres diuen que hem de ser. I t'agradaria ser un vampir? M'agradaria ser un vampir, sí. Allò de volar mola. Allò de volar mola, la veritat que sí. Lo de la vida eterna i aquestes coses que diuen ja no sabria tant. Però viure uns quants anys més per a saber que tinc molt de temps sobretot per a viatjar i fer tot allò que m'agrada, seria una bona experiència, sí. Sí. Què és el que més t'agrada menjar? El que més m'agrada menjar, maduixes. M'encanten les maduixes. Si per mi fora, hi hauria maduixes tot l'any. A mi també. Mira, el problema és això, que venen sempre de temporada. Però bueno, així quan venen l'altra volta les agafes amb més ganes. Sí. I d'on treu un escriptor la idea per escriure un llibre? És un secret? O existeix una recepta que pots compartir amb nosaltres? Bueno, jo espero que no sigui un secret, perquè si hi ha un secret, a mi no me l'han contat. Això em calvejaria molt. Recepta... Mira, vaig a dir-te el que li dic a... Saps que soc mestre i amb els meus alumnes faig cosetes de tant en tant per a que escriguen, inventen històries, en fi, per a practicar un poc l'escriptura, l'expressió escrita. De tant en tant passa una cosa molt curiosa, que em trobem històries molt bones, amb molt bones idees, un bon argument, però estan és com que l'autor o l'autora tenia moltes ganes d'acabar i ha escrit la història com si fos un resum. Jo llegeixo la història i em quedé amb ganes de saber més, amb moltes preguntes. Aleshores sempre els dic que tinguin paciència. Això és la recepta, paciència. Que si necessiten una fulla o 2 fulles per a contar el que volen contar, 2 fulles. Si necessites mitja horeta, és a dir, tu tens una cosa que vols contar, conta-la, no el quedes amb les ganes. I quan acabes, lliges i estàs satisfeta del que has fet, significa que està ben escrit. Però no tingues pressa. La que crea eres tu tens el temps que necessites. Sí. I has escrit més llibres a part d'este com ara Aitana investigadora privada i el guardià dels 5 secrets. Actualment tens alguna història entre mans?
En tinc diverses entre mans. Tinc en l'ordinador, tinc una carpeteta, una xicoteta, i està plena de documents. Jo sempre el cap sempre el tinc volant, sempre em venen idees i en seguida me'n vaig a l'ordinador i escric ahí 3, 4 línies, una pàgina, no sé. La idea que em ve, en seguida l'escric i la deixo allà aparcada per si algun dia em ve la inspiració i veig que d'ahir pot eixir alguna història més important. Però tinc històries de tot tipus. Tinc algunes que estan a punt d'acabar, altres a punt de quasi acabades de començar, altres a la meitat. De fet, mira, tinc un problema. Ara la que estic treballant, tinc ara mateix una xiqueta ara mateix en l'espai, en uns astronautes. El problema és que tinc el final del llibre i tinc el començament del llibre. Ara el problema és a veure com faig per unir aquests dos moments. Interessant. Ahí estic. Doncs moltes gràcies, David. M'ha encantat parlar amb tu. No, Claire, ha sigut tot. Gràcies per convidar-me. De res. Adeu.